Arqueres Rebels és una assemblea feminista que sorgeix d'un grup de dones del comitè de vaga del 8 de març de Mataró que van decidir fer feina en el feminisme durant la resta de l'any. És per això que hem creat aquesta assemblea en la línia d'un feminisme interseccional i, per tant, un feminisme anticapitalista, antiracista i decolonial, antifeixista, anticapacitista, ecologista i LGTB+. El que volem és crear un espai per totes les dones de Mataró, de tots els barris i de totes les edats que els serveixi no només com a eina per lluitar contra el masclisme que viuen cada dia, sinó també com un espai segur on cuidar-nos entre totes. De moment, aquest novembre hem preparat 2 actes en el context del Dia contra la Violència Masclista. El mateix 25 de novembre us convoquem a les 8 del vespre a la plaça de l'Ajuntament per dur a terme l'anual marxa de torxes contra violència masclista. A part, el 28 de novembre us convoquem als jardins de l'antic escorxador a les 5:30 de la tarda per presenciar la presentació del llibre Trencar el silenci de Mireia Boia, que ho farà en diàleg amb la Laia Nonell de l'Òmnium Maresme. També hi haurà una paradeta on podreu comprar els mateixos llibres de la Mireia Boia, mascaretes de les companyes encausades 8.000 motius i altres articles del Ten Bay Concept. Per qualsevol dubte, ens podeu trobar a Instagram i al Twitter amb el nom d'Arqueres Rebels o escriure'ns un correu a arqueresrebelsmataró@gmail.com.